No us he vist com assageu, però crec que aprofiteu molt bé els assajos o assageu com alguns. Mai havia tingut l'oportunitat d'apropar-me tant al Jovineto i veure que no són tan diferents a nosaltres, tot i que pugui semblar. Ens agradaria des de Jovineto que ens ensenyeu d'on poder expressar tot el que vulguem. I ens agradaria trobar una miqueta el desmelenar-nos, però que fos com quadrat. Treballarem una mica més la part més emocional. Fem-ho! Hem proposat un exercici de portar les emocions als extrems. Tristesa, tristesa. Jo crec que s'han deixat anar superràpid, ens ho hem passat molt bé. Ràbia! Jo crec que ens ha servit per buscar un caràcter amb les diferents cançons. Imaginem que hem guanyat Oh Happy Day! Veus com si són genials, una gent molt simpàtica, molt carinyosa i molt alegre, que tenen una energia que s'encomana. Oh,